Cara. Gràcies. Val, doncs, si us sembla, comencem. Bona tarda. Gràcies a totes per ser-hi. Gràcies a l'Àgora Juan Andrés Benítez per acollir i per coorganitzar això, que en principi està pensat perquè sigui un espai d'aprenentatge i també un espai de debat sobre una qüestió sobre la que estem deliberadament desinformades, sobre la que hi ha molt poca informació. I moltes gràcies a la Natàlia, que s'ha ofert a compartir els resultats de la seva investigació sobre la situació de les persones migrants que estan atrapades a Líbia. Diria que moltes ens coneixem, però per si de cas us volem explicar només a mode de context que aquesta xerrada debat la proposem des de Stop Mare Mortum. Per qui no ho sàpiga, és una plataforma ciutadana que treballa per l'aplicació de vies legals i segures. Les vies legals i segures són els mecanismes que permeten l'accés a la protecció internacional i que, per tant, faciliten l'accés, l'arribada amb garanties de les persones que migren a un territori segur i que, per tant, eviten les morts de les persones que es desplacen. Una de les coses que fem és treballar per incidir en l'agenda pública i perquè hi hagin canvis i hi hagin millores en el sistema polític i en el sistema jurídic. Per fer-ho, hem de conèixer quin és el context polític i també hem de saber què està passant. Segurament tota aquesta xerrada de debat sorgeix de que si plantegem la pregunta què està passant a Líbia, què és el que passa a Líbia, si fem aquesta pregunta possiblement la resposta sigui molt breu o sigui molt inconcreta, no? Sabem que lluny de facilitar aquest accés a un espai segur amb garanties, els estats estan blindant les seves fronteres, i no només això, sinó que estan delegant la gestió migratòria a tercers països, no? I per tant queden en mans de Marroc, de Líbia, els drets i la dignitat i el futur de les persones que es desplacen. En oposició a això, veiem que els estats parlen de Líbia com un lloc segur on transportar les persones que intenten creuar cap a Europa, no? Llavors, davant de tota aquesta opacitat i davant d'aquesta necessitat de saber què està passant a Líbia ara mateix, doncs tenim l'oportunitat de tenir a la Natàlia Rivas Mateos. Ella és sociòloga, ha treballat molt sobre les qüestions de frontera com a espai de no dret de les persones que es desplacen i que migren. Ha treballat en concret a diferents espais, al Marroc, al Líban, i avui ens parlarà de la seva recerca, del seu treball de camp a Líbia. Res més, moltes gràcies, Natàlia. La idea és que ella ens pugui fer una presentació i després tinguem espai pel debat i per les preguntes. Merci. Hola, bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies també per la música aquesta de fons, una mica de rai, ja queda bé per la presentació. Gràcies per la invitació de part de Stop Mare Mortum i en especial a la Laura, que ha tingut que fer totes les gestions. I aquest espai, que és realment un espai dintre del barri, de la ciutat, jo encara no estic tan acostumada, crec que és la primera cop a la meva vida que faig una xerrada a l'aire lliure, si no recordo malament. Intentarem doncs a veure com funciona aquest format, o sigui que avui no portem vídeo, no portem quadre explicatiu que tenia tot un esquema fet. Intentarem fer-ho d'una altra manera, a veure com sorgeix i a veure si podem fer una mica més interactiu. Jo al principi parlaré bastant, però intentaré parar-me i l'important seria que del que obro d'aquestes finestres i aquestes explicacions vosaltres podeu preguntar lliurement el que voleu. I dic preguntar lliurement el que voleu perquè hi ha milers de temes a dintre d'aquest tema, o sigui que jo crec que us dona per esponjar en cada petita qüestió de la que vulgueu preguntar, perquè hi ha molts entrevistats, molts llocs, etc. O sigui, és a vosaltres mateixos de poder escollir per on voleu tirar en el debat. En primer lloc, el tema d'aquesta idea de migrants atrapats a Líbia o migrants atrapades a Líbia, d'on ve, per què i d'on sorgeix. L'interès era a partir d'un projecte de recerca que es va fer a la Facultat de Dret de la Universitat Autònoma de Barcelona, financiat per l'ICIP de la Generalitat, que són petits projectes realment, i la pregunta clau era
que aquestes persones, aquestes professores de dret, havien vist un vídeo que es va projectar per la CNN sobre, ja fa un any i mig, més o menys, sobre els migrants atrapats a Líbia. Què vol dir aquests migrants atrapats a Líbia? El que mostraven aquest vídeo de la CNN és que hi havia mercats d'esclaus amb aquests migrants atrapats a Líbia, i aquí va generar tot un ribambori mediàtic, o sigui, persones, no només aquestes professores que us dic, sinó moltes altres persones, per exemple, a Europa, que també poden treballar en migracions, desconeixien aquest tema, i és que aquest tema arribés a ser tan greu, i aquí és on es van alarmar i es van interessar per aquest tema. Aquí és l'inici d'aquesta pregunta de per què mirem, per què observem aquests atrapats a Líbia. El que jo he vist després, només un incís sobre aquesta pregunta, és que realment no eren ells els primers que van mostrar aquesta visibilitat del que estava passant a Líbia, de la CNN, sinó que després vas veure que hi havia molts més informes, hi havia moltes també vídeos d'altres mitjans de comunicació que també ja ho havien transmès. O sigui que realment després hi ha gent que critica això. Per què nosaltres només ens impressiona o ens interpel·la quan són els mitjans de comunicació més hegemònics que reaccionem. Aquesta petita qüestió. Bé, els migrants atrapats a Líbia, tornem amb el tema. Sabem que hi havia una crisi molt forta del que era tot el tema dels morts, com vosaltres treballeu, el tema d'aquestes necropolítiques de la Mediterrània, sobretot en la ruta central de la Mediterrània. Jo crec que sabíem més o menys tots que tot això passava, perquè tothom era, si eres més o menys sensible al tema, ja sabíem el que havia passat des de Lampedusa, realment, que va ser una mica l'impàs d'aquestes polítiques mediterrànies, però igual no sabíem que també hi havia més problemes que tenien l'origen a Líbia. O sigui que el problema de Líbia era què passava amb aquelles persones, aquells migrants que estaven allà detinguts a Líbia. I aquí era el quid de la qüestió dels migrants atrapats a Líbia. On estaven, a quins centres de detenció estaven, a quines, si voleu, presons, perquè normalment els migrants els diuen presons, quin tipus de presons, qui les gestionava, com es distribuïen, en quines condicions, etc. I, més o menys, tots els informes, i sobretot era l'informe d'Amnesty International del 2017, van desvetllar que era una situació dantesca de les condicions en les que es trobaven. I aquí ja tenies també, si a algú li interessa, ho pots trobar tot a internet. Vídeos, fotos, testimonis, tot el que vulgueu, es troba molt fàcilment tot això. Anar als metres quadrats, les condicions d'higiene, tota aquesta visibilitat d'una misèria de les condicions de vida en detenció, amb una misèria de condicions de vida en detenció que també estava acompanyada d'una manca de drets total, no? No estàs informat, tot el que és la detenció arbitrària de les persones estava allà sobre la taula. Ja us podeu imaginar, i no només Amnesty International, totes les ONG realment que treballaven sobre el terreny posen en evidència això, inclús l'Organització Mundial de les Migracions, etc., tots posen en evidència aquestes condicions nefastes que estan vivint aquestes persones a nivell de drets, de condicions de vida, inclús a nivell de lo que és la detenció, o sigui, de condicions mínims
mínimes de detenció en els tractats fonamentals internacionals. O sigui, cap cosa, no busqueu cap element perquè no es compleix cap dels elements, que no acabarien mai. Això seria una mica el gran tema. Jo vaig anar després a fer una recerca, aquesta seria la part més metodològica, intentaré no ser molt grisa o amb aquesta part més metodològica del que es fa a sociologia, si són entrevistes qualitatives, etc. Però sí, diré 4 dades d'on vaig anar i el que vaig fer d'alguna manera. Ens situem per anar a fer el treball de camp a l'octubre i al novembre de l'any passat, la tardor passada. Primer vaig anar a Tunísia i després vaig anar a Sicília. Total, és una setmana a cada lloc, però una setmana bastant intensa de fer el recorregut d'aquests espais. Que vaig anar a aquests 2 puestos, perdoneu, perquè per condicions de seguretat no podia anar a Líbia. O sigui, la meva idea era haver fet el treball a Líbia, perquè era sobre les persones detingudes a Líbia. Però clar, per això ho vaig fer des d'una mica d'aquest arc més fronterer de què afectava aquestes persones detingudes a Líbia. I diré que, encara que ha sigut una visió remota i a distància d'aquesta situació, jo crec que també he pogut treure bastanta informació al respecte. En primer lloc vaig anar a la capital de Tunísia i allà vaig poder accedir sobretot a organismes internacionals i entrevistar-me amb alguns organismes internacionals que treballen amb aquest tema. Quan estic dient un altre cop amb el tema dels organismes internacionals, pensem una institució, per exemple, com l'Organització Mundial de les Migracions, tot el que és IOM, Organització Mundial de les Migracions, Líbia, van estar evacuats i estan tots a Tunísia capital, o sigui que tu tens potser com unes 50 persones que estan treballant a Tunísia per IOM Líbia, enteneu? O sigui que tot, per dir un exemple, però així tots, no només els temes que toquen a migracions, tot el que és Líbia, tots els organismes internacionals, etc., tots estan, o també inclús les ambaixades, etc., tot es fa per un sistema de remote management, que estan a Tunis capital. I això ja us imagineu també el que implica aquest remote management. Vol dir que, clar, quedes molt allunyat de la realitat del que està passant. O sigui, a sobre una problemàtica més i bastant greu afegida. O sigui que aquí vas treballar amb el tema sobretot entrevistant organitzacions més institucionals, com això, IOM o UNOPS, que també és una agència de serveis que treballa per Nacions Unides, etc., i alguna organització també de migrants que treballen a nivell de Tunísia sobre migrants estrangers a Tunísia, migrants i refugiats, però que tenen, per exemple, una agència bessona a França, o sigui, que són també i que depenen de finançament europeu. Després també altres actors, com per exemple Alarm Phone. Coneixeu Alarm Phone perquè també existeix a Barcelona, no? També vaig estar amb els d'Alarm Phone Tunis, que és l'únic, si no recordo malament, és l'únic lloc on tenen obert Alarm Phone al nord d'Àfrica, Alarm Phone Tunis, etc. Després vaig fer entrevistes també al sud de Tunísia, en una zona fronterera molt a prop de Zuara, i vaig fer una mica d'entrevistes a nivell locals amb ONGs locals que estaven en aquesta zona fronterera en el sud de Tunísia, que està tocant a Líbia, i també vaig anar a un centre
vaig poder entrar en un centre de migrants. Ho dic perquè també tinc moltes històries d'explicar, no me vull entretenir amb aquest tema, però que sapigueu, podem parlar molt més d'aquests centres perquè han passat moltes coses a aquests centres. Perquè estic en contacte amb els migrants, m'envien encara WhatsApp de tot el que està passant a dintre d'aquests centres a dia d'avui, o sigui que estic bastant informada del que ha passat entre octubre i aquesta setmana mateix a dintre d'aquests centres. Ja vaig anar a un centre que es diu Ibn Khaldun i vaig poder entrevistar a 4 testimonis de dones i d'homes. I una cosa que me va impressionar molt, jo, per una banda, jo ja estava acostumada als testimonis dels migrants, perquè tu agafes metges, tots els informes d'Amnesty International, Metges Sense Fronteres, etc., tots els que estan treballant, CHESBI, també, perquè hi ha moltes ONGs locals italianes que estan al terreny també a Líbia, no? Tots aquests, tu tens milions de testimonis. No fa falta tampoc que jo us porti els testimonis. Jo no tinc tants, no sé si en total jo tinc 8 casos o alguna cosa així, del que jo he parlat directament. Però t'he dit, si vols, és que busques i està així de testimonis a internet. O sigui, això és impressionant. Però jo crec que un cop jo ja els havia mirat, aquests testimonis, ja els havia vist, però un cop parles amb les persones directament, sempre canvia una mica la idea del pes que té aquest testimoni sobre tu com a realitat. Jo, per exemple, ja havia sentit, jo crec que vosaltres també ho heu sentit molt, el tema, per exemple, de la violència de les dones en la ruta, tothom, jo crec que ho hem sentit moltes vegades, el que és la ruta sahariana, que és molt dura, no? Des de totes les rutes que es fan des d'Àfrica fins a dalt, per exemple, que les dones, inclús el CNN mateix ja té tot això, aquesta informació també, els vídeos, de que si les dones les injecten, només sortir a l'origen de les rutes transsaharianes aquestes, que les injecten perquè no es quedin embarassades. Tot això més o menys jo ho sabia, però clar, al veure veure les persones que totes amb les ferides, amb les històries de violència, una darrere l'altra, me va copsar sobretot aquesta idea de, per exemple, una història d'una dona gambiana que comença a dir, bueno, coses a mi semblaran a mi com testimonis molt miserabilistes, però que veus al final que són reals, no? Que una persona que t'està dient, que sap que tu no ets periodista, que molt no pots fer amb la seva història, i te diu, jo des dels 14 anys ploro cada nit, me diu aquesta dona, i te comença a explicar tot el tema de la violència que ha tingut com a dona des que va sortir de Gàmbia fins que va a la capital, a Trípoli, fins que arriba a aquest centre i dius, però com pot ser això? I després l'altre comença una altra història i t'ho expliquen. O sigui, això per dir-vos, i no ho dic jo només jo mateixa, sinó molts testimonis d'altres persones, que no sé si tindré temps d'explicar-ho tot, de moltes periodistes, per exemple, italianes, que hi ha tot un tema de periodisme independent molt fort, que t'estan parlant d'aquesta idea que no són casos aïllats, perquè casos aïllats ja sabem que tots n'hi ha, no? Però és que al final, quan tu poses tots aquests casos conjuntament, es tracta són violències estructurals, violències sistemàtiques. Per exemple, així recordo, ara me'n vaig per un altre tema, però connecto, per exemple, amb Sicília. Hi ha una psicòloga metgessa entrevistada, experta en tema de trauma, amb migrants i amb les xarxes de nigerianes a la illa, que tenen diversos projectes a la illa de Sicília, no? I te diu, són gent que està treballant amb migrants, no són, perquè sabem que hi ha molta gent que ha començat ara a treballar amb el tema de migració. No, són gent que, per exemple, el 2005 ja estaven treballant amb el tema de les
de les dones nigerianes i tu comença a dir coses d'aquestes, diu, no, és que clar, abans les dones nigerianes, bueno, t'arribaven a... Sí que hi havia casos de violència, però també eren dones més... no eren tan joves, eren dones que te venien amb avió, que te venien amb un visat de turista i tenies casos, però ara el que no entenem és que tots els casos tinguin un cas de violència al darrere, o sigui, que sigui una cosa tan fregant, no? Bueno, i ara tindria moltes més coses d'explicar, però no vull desordenar una mica la narrativa. Us puc explicar tot el tema, si a algú li interessa, tot l'estudi que ha fet un doctor que es diu Tullio, ara no me'n recordo el seu nom, un tal Tullio, que està especialitzat en malalties infeccioses, amb la gent que ha vingut de Líbia. I us puc explicar com aquestes dades diuen moltes coses sobre aquesta violència estructural, violència sistemàtica, que no és aquella violència que havíem vist, per exemple, el 2005, per veure que és una cosa com ja que per això hi ha també periodistes a Itàlia que estan parlant d'aquesta idea com de genocidi realment, no? D'anar contra realment una violència que no és això, aïllada, sinó que és una violència estructural i que realment forma part d'una cosa com molt més greu i més traumàtica del que pensem avui. I parlen d'aquesta idea d'aquesta violència que no és, per exemple, com aquell que venia un refugiat que era un combatent i que el policia l'havia picat, perquè era un militant polític. Abans estàvem més acostumats a aquest tipus de casos. No, ara és que tothom té marques d'algú, no?, als cossos. O sigui, ara me van explicar l'altre dia una treballadora social a Palerm, diu, és que totes tenen cremades de cigarro, totes les dones, o sigui, és per dir-ho, no començarem a donar exemples, però per donar aquesta idea de que realment és tothom que ve amb marques d'algú, i els homes també estan marcats, o sigui, perquè els casos també de l'home en violació està com molt més tapat, però que també saben, amb entrevistes que hem fet amb centres de menors que vaig poder anar a Sicília, diuen que realment sabem que estan tapats, però quan fas un seguiment amb el llarg terme saps que aquests casos hi són tots, perquè diuen quan fas l'escreening d'aquest que arriba al vaixell, una persona hi ha un problema amb aquest screening d'una persona que arriba al vaixell i el metge sense fronteres li diu què tal, te han pegado, no sé què tal. Aquí, fins a quin punt tu pots detectar aquesta violència? Aquesta violència la detectes fent un seguiment amb les persones. Una persona no te diu que l'acabes de conèixer, sí, me ha pegado mi marido, saps? És el mateix, necessites aquesta idea de seguiment. Bueno, vas fer les entrevistes, doncs, seguint amb la narrativa dels casos, a aquesta zona més fronterera, que ara és una zona molt calenta, o sigui, que ha hagut molts conflictes, que això no està en el meu treball de camp, m'he enterat ara amb els WhatsApps últims, no? I això, si voleu, en podem parlar molt per no obrir un altre tema, però hi ha conflictes de tot tipus impressionants. Conflictes, per exemple, de la població, de pobles petitons, com és Medellín, on vaig estar, que és un poble com molt tranquil·let, que no té res a veure amb Tunis capital, però ni de lluny. Com la població també està en contra, han sofert agressions contra aquesta gent dels centres. Hi ha problemes amb l'ACNUR, hi ha problemes amb l'Organització Mundial de les Migracions, hi ha problemes a dintre del centre amb l'estaf, amb el personal dintre del centre, hi ha problemes dintre dels mateixos grups de migrants i refugiats que s'han creat diferents grups. Hi ha tota una sèrie de demandes impressionants que estan fent ells de tot el que està passant, que sí que surt molt amb el tema dels mitjans de comunicació, si algú vol seguir-ho. O sigui que tota aquesta patata calenta que estàvem parlant més des d'Itàlia, etc., ara que també d'alguna manera havia esquitxat
puestos com Mednin, ara ja està totalment obert el conflicte també allà mateix. Gent que està sortint de Líbia i que està quedant allà i ja no vol ni tornar. Ja no és la idea d'anar a Itàlia, sinó només arribar a la frontera de Tunísia, com a mínim, no? I després la segona part de la recerca va ser a Sicília, que vaig fer sobretot el cas a Palerm, amb ONGs a Palerm, i vaig tenir la sort que en aquest moment, era mitjans de novembre de l'any passat, es va fer una conferència oficial sobre la pau, aquestes conferències que fan sobre la pau a Líbia. I al mateix temps es va fer una conferència alternativa sobre el tema de la pau a Líbia. Jo no vaig anar a l'oficial, perquè havies de tenir acreditació, etc., però sí que vaig estar a la conferència alternativa i això me va obrir les portes a parlar amb totes aquestes ONGs que no hagués pogut fer-ho d'una altra manera. Per exemple, i amb això, si voleu, podem parlar molt més després també el debat, si us interessa, Caras a Mare Mortum, sobre ONGs, per exemple, com Open Arms, que tenen també una sucursal, per dir-ho d'alguna manera, a Itàlia, o de MSF Itàlia, o una de no sé què, ara no sé com es diu, Europe Without Borders o alguna cosa així, que està a nivell d'Alemanya per tota Europa, però que també està a nivell de Palerm, etc. Vaig poder contactar amb totes aquestes ONGs, a part de les ONGs que ja treballen directament sobre el camp allà. I també vaig poder fer unes entrevistes que també, com a testimonis, són molt interessants i molt impactants, en un centre de menor, en un poble que es diu, un poblet, ciutat, entremig, que es diu Barcelona, a prop de Messina, i que tenen molts nois que venien tots de Líbia. I va ser molt interessant com m'explicaven tot el sistema de com funciona tot el tema dels passos que havien fet des de Líbia i com ells havien viscut també posar-se dintre de les zòdiacs i tot això, tot el tema de les barques, etc. Com funcionava tot el sistema de controlar les famílies, les seves famílies, com tenen un control des de l'origen fins a Itàlia, que queda ja com que estan totalment controlades i extorsionades amb el tema del deute d'aquests migrants i com funciona tot això. Més o menys aquestes són les entrevistes que vaig fer. A nivell de la metodologia, jo diria, d'aquesta idea del terme d'atrapat, el terme d'atrapat, com sabeu, és la idea d'atrapat que estaven dintre d'uns centres de detencions amb unes condicions deplorables, etc. I amb unes condicions que imaginem, per exemple, per al tema de les dones i els homes, per exemple. Les dones, normalment, per imperatiu internacional, dels codis internacionals i de les legislacions internacionals, no poden tenir guardians homes, han de ser guardians dones, no? Doncs allà, a Líbia, els guardians són homes. Com sabeu, moltes d'aquestes dones arriben embarassades als vaixells. Jo tampoc, pensant en aquesta desconeixença, a part que hi havia ja llegit molts informes, jo no imaginava que aquestes dones embarassades fossin embarassades per al tema de les violacions. Però clar, si tu comences a mirar els tempos, per exemple, com que ho va fer tot aquest metge que ha escrit articles sobre el tema de com estaven els migrants a Líbia, clar, aquestes dones no poden, si tu miraves amb els mesos que havien passat aquests centres de detenció, no podien haver estat
violades per altres que no fos els guardians mateixos, o sigui, perquè si estan en parts que no hi ha homes, només hi ha dones i els guardians. Amb el tema dels menors, els menors, per exemple, me'n recordo de la pregunta de l'Organització Mundial de Migracions. L'Organització Mundial de Migracions està intermediant amb aquesta situació, diguéssim. Ells estan, per una banda, amb aquest discurs de que estan en contra, no?, de la detenció, etc., però ells estan anant als centres de detenció, o sigui que poden fer visites, no tothom pot fer visites al centre de detenció. I li pregunto a un home que fa 10 anys que està treballant amb l'Organització Mundial de Migracions a Líbia. Li dic, a partir de quina edat el nen està amb la mare o a partir de quina edat el nen està en la secció dels homes d'aquests centres de detenció? No sabia contestar aquesta pregunta. Realment, els nens, només que si són molt petits, així 2 o 3 anys, els deixen en la mare, però els altres ja, nens en pubertat, estan en la secció dels homes. Us podeu imaginar el que significa que aquests homes que t'estàs barallant per una manta o per l'aigua, per coses tan bàsiques així, en quines situacions estan exposats els menors en aquests centres de detenció. O sigui que aquesta idea d'atrapats era realment atrapats de moltes maneres. La veritat que igual no tindríem temps de desenvolupar tot el que significa aquests centres de detenció. Aquests centres de detenció són, per una banda, depenen del Ministeri de l'Interior. Aquest Ministeri de l'Interior que rep diners d'Europa també, d'aquestes polítiques europees, i aquests centres de detenció també agafen milícies locals perquè gestionin aquests centres. Ja us podeu imaginar la complicació que hi ha en un país com a Líbia, que a sobre ara estan encara pitjor des de l'abril, no? A nivell de conflictes, de conflictes oberts, d'armes, de motins dintre d'aquests centres, de tots aquests problemes. I amb milícies que són milícies que estan en lluita en un mateix lloc, a nivell local, hi ha milícies que estan batallant en contra unes de les altres. O sigui que ja us imagineu el percal del que signifiquen aquests centres de detenció oficial que depenen d'unes unitats que es diuen de combatre la immigració il·legal. Això són les sigles exactes que denoten aquests centres, aquestes unitats de l'organisme de migracions. Per una altra banda, hi ha també centres que els migrants els hi diuen connecting houses, que a vegades els noms que els hi posen perquè aquests connecting houses, que poden ser on estan els migrants que tenen un coxa, li diuen a ells, un coxa, un bosa, que és com l'intermediari d'aquestes màfies de migrants, que normalment, segons ells, a la descripció d'ells, són migrants africans, subsaharians, però que parlen l'àrab. O sigui, aquí la idea de parlar àrab és una mica parlar àrab o d'haver viscut, conèixer Líbia en l'època pre-Gaddafi, és una mica el currículum d'aquest migrant intermediari, que segons ells la majoria són de Mali també. O sigui que aquests també serien un altre tipus de centres perquè ells, els migrants, moltes vegades tenen una desconeixença tal que no saben exactament quin tipus de centre era. Per ells, quan parlen, diuen que tots són prisons, they are all prisons, tots són prisons aquí. Tu no pots tan malament estar un com un altre. Però no, aquí també hi ha una mica de debat, perquè hi ha després investigadors o periodistes, etc., que diu que és difícil també posar tot al mateix sac. Però ells, en general, diuen que tot és com si te donen una idea de sempre, que te parlen d'aquesta idea de Líbia com a infern, sempre Líbia és hell.
i tenen molts sinònims de moltes maneres de donar-te aquesta visió de Líbia com infern, i ells diuen que tots són horribles, tant uns com els altres, a nivell general, a nivell de violència, de condicions, etc. En el tema contextual d'aquesta recerca, jo posaria aquest model mediterrani, el model mediterrani que jo crec que, com la majoria de vosaltres sou de Stop Mare Mortum, seria aquest model mediterrani d'Europa fortalesa, però un model mediterrani d'Europa fortalesa que té també els seus punts més greus i menys greus en aquesta evolució. Si pensem que després de Lampedusa, per dir-ho ràpid, perquè podríem estar molta més estona descrivint aquest model d'Europa fortalesa, però per dir-ho així, una cronologia que ens doni una visió molt ràpida, si des de l'època de Lampedusa, dels naufragis de Lampedusa, les polítiques europees van començar a dir que la prioritat era salvar vides, què va passar? Després, a partir de l'operació Sofia, el 2017, la UNAME Sofia, que es comença a canviar una mica bastant tot aquest discurs de la Unió Europea de salvar vides. Diuen, sí, salvar vides, però també tancar xetes, no? El tema repressiu, va començar tot el tema de que no volem les ONGs que rescatin les vides, volem i no volem, no? És en aquesta forma contradictòria, perquè hi ha tota una retòrica humanitària i un discurs oficial que ells no neguen que no vulguin salvar vides, però després hi ha tot el tema de criminalitzar les ONGs. I aquí també va ser el gran sarau, no? El gran sarau de criminalització de les ONGs, com per exemple el cas, que hi ha molts casos, però jo crec que el cas que coneixeu més potser és el de l'Open Arms, i que per una altra banda era dir que Europa tenia unes polítiques molt hipòcrites i criminalitzar o anar contra uns, que aquí també podríem deixar per al debat perquè és una cosa més complexa, diria jo, sobre el paper que ha tingut i que té la Guàrdia Costera líbia. Per exemple, jo no sé si heu vist una mica el tema dels vídeos, per exemple, de l'Open Arms, que ho teniu més proper, i el que passava, aquesta confrontació entre l'Open Arms i la Guàrdia Costera líbia, per exemple, hi ha milions de vídeos, no només de l'Open Arms, sinó d'altres ONGs, que veus aquestes imatges en directe, per exemple, la Guàrdia Costera líbia tirant-li patates, deixant ja el vídeo aquest clàssic, que és molt fort, que aquí te queda tot representat, que tens amb el cas del vaixell Juventa, tens la ONG intentant rescatar vides per un costat, la barca gran de la Guàrdia Costera líbia, un helicòpter italià, cap allà un vaixell de la marina francesa, etc. O sigui, imaginem amb aquest mare clausum, com diuen, amb aquest mar tancat, cada actor com està treballant a dintre del mar. I com, me'n recordo, per no detenir-me més, amb aquestes imatges que va marxant la Guàrdia Costera líbia i deixen allà un noi que es va morint a l'hèlice del motor allà enganxat, tan tranquils, i ells van tirant. I l'helicòpter, crec que era l'helicòpter italià, els va dient: stop, estàs matant a un home, i ells tranquil·lament marxant. Aquesta, per dir-vos, un dels tants vídeos que es poden veure
amb aquests treballs d'aquesta ONG, que jo crec que és de lo més interessant que jo podria dir que hi ha a nivell de recerca i de denúncia del que està passant, que és aquesta ONG que té tots els vídeos, es diu Forensic Architecture, que estan a Londres, que ja vau veure els vídeos. Clar, jo pensava que jo també podia mirar, jo us ho explico d'una manera molt més barroera, però si teniu la informació d'aquest vídeo, que és una cosa com molt professional i molt tècnica, us donareu compte de tots aquests, de com funciona cada actor sobre el terreny, no? Però aquí, i això jo ho deixaria pel debat, perquè si no ens estendrem en un altre tema d'actor, el tema que s'ha criticat molt des de les ONGs, el paper de la Guàrdia Costera Líbia, perquè diuen la Guàrdia Costera Líbia, fixeu-vos, el gran actor que és Itàlia, perquè Itàlia està a totes a Líbia, a nivell econòmic, a nivell de guarda fronterera, perquè és Roma, a la que s'ha de trucar, és Roma que sempre és la que gestiona la centraleta de totes aquestes operacions de rescat, tot és Itàlia, si estem pensant en el protagonista europeu amb Líbia, és aquest tema. O sigui que hem de veure aquest actor principal. Molt ràpidament, per dir com han canviat les coses a nivell d'aquest model mediterrani, si ja tenim des d'aquesta imposició de la Europa fortalesa, que jo normalment, com soc ja d'una altra època que estem treballant sobre migracions, sempre per mi va ser un dels punts claus aquí, des que s'imposen els visats als marroquins a l'any 91, aquí és quan una mica és el petit germen de com va començar tota aquesta imposició de l'Europa fortalesa fins a aquesta criminalització de les rutes mediterrànies amb Líbia, això fent el refolement, el pushback, enviant persones cap a Líbia en un lloc que no és un país segur. O sigui, arribem des d'aquí, fins tot el que ha passat amb aquesta trajectòria europea, fins a aquest punt més explosiu de que s'estan enviant de tornada aquestes persones a Líbia. També a nivell de context, parlo d'altres coses, però ara no m'entretindré perquè serien masses elements teòrics, però igual els enumeraré per dir coses que jo tinc en compte en la meva recerca, que són elements contextuals. Jo parlo molt del que és l'encampament del món, que no és una paraula meva, ho treballo a partir d'un geògraf que es diu Agier, que te dona la idea de com aquesta proliferació de camps al món, però amb estadístiques i amb un recompte de cada cop hi ha més camps al món i pots tenir una sèrie de mapes a nivell mundial molt interessants. Parlo també de la diferència de gènere, i aquí ho veiem, sempre aquest focus en el gènere i com, per exemple, en les rutes, com la minorització i la feminització de les migracions són claus en aquestes rutes de la vulnerabilitat a la Mediterrània. I què més? Parlo d'una proliferació de fronteres, que tampoc me detindré en aquest moment, però és una proliferació de fronteres que estem també testimoniant arreu del món, i aquí seria un altre cop un context més, perquè no me detindré, no estem parlant només aquí d'Itàlia i Líbia, sinó que és que toca tot. O sigui, baixes cap a Líbia, Líbia amb Algèria, Líbia amb Mali, Líbia amb Tunísia. Has de veure com aquest sistema d'aquest procés d'externalització de fronteres no toca només a la Mediterrània, que toca a molts puestos a la vegada. Va cap a baix i també és interna, i també és entre ells, com també pots dir que a dintre de la Unió Europea, que jo he treballat amb altres
amb altres articles, per exemple, com aquesta idea de la circulació europea, etc., també és una mica una retòrica. Aquestes fronteres també s'han tornat després a rovellar en el que és les fronteres europees, no? O sigui que veiem una proliferació de fronteres en molts sentits. I després seria aquesta idea dels drets humans, que jo crec que aquí és el que us importaria més, què passa amb aquests drets humans, o sigui que hi ha aquest agravament d'aquests casos, de la situació de violència i de deterioració de drets humans en tots els sentits. Ara, per no estendre'm més, el que faria, no sé si... agafaré talls d'entrevista, sueltos, com fragments d'entrevistes, de què diuen d'algun d'aquests aspectes que he considerat més importants, com proliferació de fronteres, contradiccions del discurs humanitari, etc., perquè veieu una mica el que diuen els diferents actors, no? Com una mica per aquí portar i donar la xitxa de lo que es diu el treball de camp, no? Diu, per exemple, una migrant, diu, iban els migrants, bueno, ho faig una mica traduït així perquè tinc molts d'idiomes, hi ha talls en anglès, en italià, ho aniré dient en català. Diu, inclús els migrants saben sobre les contradiccions que hi ha a la migració, en el projecte de migració. Sí, primer veien aquella manera, al costat maco de Líbia, per exemple, o de Trípoli abans, pensaven que anaven a un lloc que tenien unes bones oportunitats, o també com ho veien d'Itàlia o ho veien d'Alemanya. Però veuen que al final tot és una trampa. Sobre polítiques europees, diu, per exemple, una noia d'una ONG que està a Palermo, que treballa amb migrants. Diu, Europa no está haciendo nada para contrastar la mafia regional que ahora controla el Mediterráneo central. Europa se ocupa solo de poner un tipo de tampón a través del Mediterráneo central, o sea, Libia, pero no va hasta el origen de las redes criminales que se originan y los vuelven esclavos y víctimas. He treballat bastant el tema de com hi ha tants actors involucrats en tot aquest tema. Jo ja havia treballat, per exemple, amb les fronteres. Tu agafes les fronteres avui dia, abans hi havia potser 2 o 3 actors en una frontera. Ara pot ser empreses, pot ser ONGs, o sigui, tota la proliferació d'actors en un lloc determinat. I amb aquest tema, el que m'ha cridat molt també l'atenció, aquesta proliferació d'actors que va des de tots els organismes internacionals, de tots els tipus de governs a Líbia que estan recolzats també per Nacions Unides, etc. Totes les ONGs, perquè estem parlant d'ONGs que és impressionant. ONGs, per exemple, si estem dient una ONG com clàssica, Médecins Sans Frontières, però clar, no t'ho perdis, hi ha les competències després que hi ha dintre de cada ONG. Hi ha Médecins Sans Frontières França, Médecins Sans Frontières Espanya, Médecins Sans Frontières Austràlia, no sé què, o sigui, tots els que estan sobre el terreny, no? I després totes les ONGs, per exemple, en un lloc com Tunísia, les seves ONGs locals, que també tens a nivell local. O sigui que és impressionant la d'actors que estan treballant amb tot aquest tema d'aquesta contradicció d'aquestes polítiques humanitàries o no humanitàries. Sobre testimonis, aquells que deien els nois, per exemple, de quan passen amb les barques cap a Itàlia. Diu, los teléfonos nos los quitan, te pegarían si te encuentran un móvil. A todos les quitan los zapatos, los sostenes, los calcetines para quitar peso. Ese es el objetivo. És un sistema muy loco. Mi coxer, que és allò, el coxer que li diuen l'intermediari,
tenía 15 pasajeros, una lista con nombres reales. Ellos nunca miran por tu interés, se aseguran el dinero y basta. La familia paga directamente al mudir, que vol dir director en àrab, el jefe. El jefe compra el bote, te ofrece una comida simple y agua. Sí, testimonios también. Es por esa violencia que nos fuimos hasta Túnez. La policía me quitó a mi hija en la frontera. Nosotros íbamos por la ruta no oficial. Una dona del centre d'Ibn Khaldun diu: el meu exmarit me va seguir fins a Líbia. Jo vaig anar a Trípoli i després allà una persona me va contractar com una treballadora domèstica. Ell tenia poder. Cada cop que volia dormir amb mi, si me negava a dormir amb ell, me deia que m'enviaria a la presó. Ja la va enviar, després a la presó. Aquí, que està al centre de migrants a Tunísia, diu: aquí em sento protegida. El tema del país segur, perquè és una constant, la idea de lloc segur, país segur, casa segura, surt tot el rato en totes les entrevistes. També en temes de violència sempre és aquesta idea de buscar la casa segura, no? Per exemple, amb les nigerianes que estan a Palerm, no? Els diuen buscar un puesto segur, que vol dir, per ell, els projectes que tenen, diuen un puesto segur vol dir dues coses. Segur dels rites de vudú, perquè amb els rites de vudú tenen molta por moltes dones, perquè que es facin coses contra elles i contra les seves famílies. Diu, buscar un puesto segur dels rites de vudú i un puesto segur que no els hi vinguin amenaçant amb el deute, perquè tot és el tema d'arrossegar aquest deute migratori i què et faran amb aquest deute sobre tu i sobre les teves famílies que tenen controlades amb els telèfons, no? Diu, això del sitio seguro, puerto seguro. En 2015 empiezan MOAS, MSF, Sea-Watch, para rellenar un vacío que quedaba de las instituciones y de Italia. Empezamos con una barca muy pequeña y queríamos llamar al centro de Roma para que hicieran el socorro y les llevasen a un puerto seguro. Las ONGs en esa época estaban en un discurso totalmente alineado con el de la Guardia Costera italiana. Después de la declaración de Malta y del acuerdo de Italia y la Guardia Costera Libia, que también els formaven, hubo un cambio. Significaba la salida total de las instituciones. Sobre el tema de frontera, situación de frontera. Estamos a 45 kilómetros de Zuara. Este es el municipio dominante y ellos tienen problemas políticos con todos los pueblos que les rodean. Unos son revolucionarios y los otros antirrevolucionarios. Recuerda que en Libia hay 3 grandes poderes principales. Para esto debes añadirle que cada pueblo tiene su poder y tiene sus círculos de complicidad. A nosotros no nos ha afectado tanto. Mantenemos nuestras relaciones familiares transfronterizas entre la frontera de Tunisia y de Libia. Además, cada familia se asegura de tener su propia seguridad. Sobre el coxer, que os deia, el intermediari. El coxer puede hacer de intermediario, un middleman, también llamado boga. Es la persona que habla árabe. Se trata de migrantes que ya estaban en Libia en la época de Gaddafi. Siempre llama por teléfono a las familias para asegurar que les pagaran. Molta gent diu que és un sistema molt eficient, funciona molt bé. És només una trucadeta, és un codi, tu li has de donar un codi de Western Union per veure si aquella família ha posat o no els diners. Així de simple. Funcionen amb tota la ruta transsahariana. Sobre la detención, la diferencia entre el arresto del gobierno y los Asma Boy, que son como unos mafiosos de allá, es que los arrestos del gobierno los llevan a centros de detención oficiales. En cambio, los Asma Boys los llevan a las connecting houses.
pero para ellos es siempre una prisión. Piden un negociante a las familias para la extorsión. Se habla de violencia sexual, pero no está claro del todo. Debería distinguirse sobre quién depende del gobierno i quién depende de la guàrdia carcelària. Condicions de violència. Aquí tenim molts fragments d'entrevista. Des del 2015 entendí, això ho diu una periodista a Itàlia, des del 2015 entendí a través de las entrevistas de los desembarcados en Augusta y Pozzallo, en Sicilia, que se trataba de violencia masiva, de violencia sistemática. En estos últimos años he reflexionado en este contexto sobre el genocidio contra el pueblo migrante, según el jurista Luigi Ferrajoli. Los testimonios daban prueba de la sistematicidad de la tortura y la idea de la eliminación del otro. Los medios de comunicación no tienen una visión de larga duración y utilizan la terminología de náufrago, caso, accidente, como si existiese una fatalidad. Son elementos de la narración mediática. Las violaciones en esta ruta son constantes. El hombre simboliza, això ho diu un noi de 15 anys en un centre de detenció de menors. Las violaciones en esta ruta son constantes. El hombre simboliza el dinero y cogen su dinero. Si no tiene dinero, le pegan. La mujer siempre tiene el tema de la violación y se la pasan entre ellos. Esta ruta no está hecha para mujeres. Pero ¿qué pueden hacer ellas? Si quieres comida, te tengo que usar. En Agadez lo vimos, cogieron a todas las mujeres que estaban con nosotros de forma rotativa. El Coxer también lo hace, incluso si es negro, es el mismo sistema también. La violación tiene que, això el metge de Palermo, la violación tiene que ser de los guardias, no puede ser de sus propias parejas. Muchos hombres no lo dicen, quieren pasar página y necesitan tiempo para quererlo explicar. En mi muestra que treballa sobre mostra a llarg termini amb les persones que han vingut de Líbia, en mi muestra 436 de un total de 790 mujeres reconoce haber sufrido violencia sexual. Los datos que tiene el mateix metge, los datos que tiene SMF no tienen en cuenta el factor de la homosexualidad. Porque esto es muy difícil detectar en el screening. Es un problema desde el inicio, porque el hombre no declara nunca su propia experiencia homosexual. Segueix el metge. Conozco el caso de 2 hermanas en Libia, violadas por 9 hombres distintos reiteradamente. La mayor intenta resistirse, la menor no. Ellos le dicen a la menor que intente convencer a la mayor. ¿Y cómo acaba todo? Al final dispararon sobre la mayor. Es un trauma muy grave con el que se ha quedado la hermana aquí en Itàlia. Sobre el tema d'aquesta proliferació d'actors i com treballen entre els diferents actors. I la multiconnexió entre les nacions de United Nations. Aquí volia dir també, quan estem mirant aquestes polítiques com funcionen, la complexitat de veure com funcionen aquestes polítiques, perquè Nacions Unides i les ONG sobre el terreny, sobretot crec que és des del 2006 o por ahí, treballen amb un sistema de clúster, o sigui que tots els treballs es fan en grups. En aquests clústers tu pots tenir diverses agències de Nacions Unides, pots tenir ONGs internacionals, etc. O sigui, tots estan treballant en un sistema de petits equips. O sigui que també després sobre el terreny és difícil veure aquestes formes de responsabilitat. Ho dic sobretot per quan les ONGs volen saber d'on venen aquestes responsabilitats, qui fa qui, i això és molt
molt difícil de buscar el rastre de com funcionen aquestes polítiques després, de qui és responsable de qui en cada cosa sobre el terreny. Per exemple, amb aquestes contradiccions que treballen també dintre del mateix govern italià. El mateix govern italià, que és un govern tipus Salvini, el Salvini seria te diria que Líbia no és un lloc segur, però dintre del mateix govern de Salvini hi ha gent que està dient que Líbia no és segur, perquè veieu la complexitat d'aquestes contradiccions, que no és tan simple detectar-ho. Mirem el cas d'IOM, que és un organisme directament que està amb migrants. O sigui, que per una banda està treballant també amb la Guàrdia Costera líbia, per una banda, que està treballant, que estan fent el refoulement en un lloc no segur, però després ells tenen tot aquest repertori d'estabilització de comunitat i de l'assistència humanitària. Dintre de l'assistència humanitària, el Life Saving Humanitarian Assistance, o sigui, salvar vides, l'etiqueta de salvar vides és prioritari per la gent que s'ha rescatat al mar. O sigui, perquè veieu com es pot després entendre tota aquesta complexitat de el que li diguem les contradiccions en aquestes polítiques humanitàries. Sobre el tema dels actors, que podríem posar milions d'actors, com hem dit, però un actor a mi que m'ha copsat molt és el tema dels periodistes independents, que estan treballant molt amb aquest aspecte i fent una denúncia amb una investigació al darrere bastant seriosa dintre del que cap. Per exemple, una altra periodista independent italiana, sobre aquesta idea del patiment a distància, perquè la gent, com funcionem nosaltres per reaccionar? Reacciones perquè veus el vídeo de la CNN o el vídeo de l'Open Arms, etc. I a sobre estem veient aquesta idea que deia el Bonstanski, d'aquest patiment a distància. Com funcionem nosaltres, com accionem, com reaccionem amb aquest patiment a distància que ens mostren els vídeos. Diu ella, en aquest patiment a distància, el vídeo dona una visió molt amplificada, una expressió molt amplificada. Nosaltres reconeixem l'horror i l'amplifiquem, però què passa? Després no hi ha acció. Això també ho deixem com a interrogant. Veiem moltes imatges, inclús a temps real, horribles, però per què no es tradueix en una acció? Nosaltres tenim accés a un nombre infinit d'imatges, però la política es queda sense una acció i veiem com passa el refoulement, que els envien a països no segurs. Diu, per exemple, pensem en el cas de la barca, una de les barques, que hi ha tants casos de les naus a la Mediterrània. Ella diu, pensem en el cas de la barca Lady Sham, que va des d'Itàlia, tothom es va enterar, va estar totalment publicitat i s'envien directament a les persones a Misrata, a Líbia. Aquesta falta d'acció és realment paradoxal. Diu, és la representació de lo inhumà en la mediatització contemporània. El vídeo que te mostra un naufragi a temps reals és l'espectacle de l'inhumà. I nosaltres estem atrapats en aquesta contradicció històrica que diu ella és la visió en viu d'un genocidi sense acció. Diu, sobre el tema dels periodistes i com els ONGs fan servir els periodistes, que ja sabeu que totes les ONGs sempre te diuen que el primer que fan és que sempre tenemos que tener un periodista a bordo, Es periodista a bordo, mediatización, vídeos, Twitter, etc.
diu la de Open Arms a Italia. Nosotros siempre embarcamos un periodista con nosotros, como ya te he explicado con el caso del Josefa. El cas del Josefa, que va ser un cas molt greu, no sé si l'heu seguit aquest del Josefa, que és de l'Open Arms, que era una dona que la van trobar allà com en un naufragi sola, aguantada així com en un tallet de barca, que havia passat no sé quantes hores allà, etc. I què passa? Aquest cas va ser molt important a Itàlia perquè resulta que s'emporten, va arribar fins a Mallorca aquesta dona, se l'emporten, la rescaten les d'Open Arms i resulta que tenia esmalt de pintura a les ungles. Clar, i comencen hi ha tot un tema de fake news i de contrareportatge, però molt, jo no sabia que era una cosa tan sofisticada i tan elaborada a Itàlia. Hi ha uns que es diuen, com es diuen, David Puente, James Bond, són coneguts a Itàlia, que contrarresten, fan com un treball d'investigació replicant el treball d'investigació de l'ONG. I te surt tot, amb tot, a aquesta hora i tal, i estan capficats amb el tema de per què aquesta dona portava esmalt a les ungles, i que deien que era fals el que havien fet a Open Arms, o sigui, acusant amb el tema de la criminalització de les ONGs. I l'entrevistada de l'Open Arms en Itàlia te diu, és que, clar, què fas amb una persona que acabes de rescatar? Per passar el temps fas una cosa així com pintar-li les ungles, alguna que li pugui distreure. Però això, perquè vegeu una mica una punteta de tot el que està passant a Itàlia amb el tema de l'ONG i el que repliquen amb les ONGs, amb el Twitter, amb els vídeos, etc., que és tan complex i tan perillós del que està passant, no? Tot el tema de les xarxes, fake news, etc. Sobre el tema, ja acabaré, perquè tinc moltes cites més, però per no allargar-me, jo crec que ja aniria acabant. I com és aquest acte, ha estat promogut per Open Arms, jo crec que és important veure també aquest rol, que ens preguntem sobre aquest rol de les ONGs i què està passant amb les ONGs a la Mediterrània. I jo crec que hi ha unes dades molt interessants aquí, no? Per exemple, dades molt interessants que m'han cridat l'atenció sobre les ONGs i que surt molt també a les entrevistes, com ja no... El tema de les ONGs a les Mediterrànies són gent que està treballant que no eren gent militant clàssica d'ONGs. O sigui, que és un nou tipus de moviment dintre de la societat civil que té una sensibilitat pel que està passant a la Mediterrània, però que moltes d'aquestes persones no tenien una sensibilitat o no eren persones militants prèvies. O sigui, això sembla una gran novetat sobre el tema de la gent que està embarcat a les naus. El primer cas d'aquí va ser un cas d'una barca, perquè m'ho han explicat totes les entrevistes, que és el 2004, és el primer cop que tenim això. El 2004 hi ha un vaixell que és la Capa Namur, un vaixell, el Capa Namur, que realment és un home que treballa com amb un vaixell mercant i que té com una solidaritat, diguéssim, no? O sigui que no tenia res a veure amb cap ONG, com aquest home, des de treballar en un camp, es fica en tot un procés de solidaritat i de politització d'aquesta solidaritat. Això ho dic perquè surt molt a les entrevistes. Per exemple, hi ha una de les entrevistades, que és una entrevista molt bona, jo diria, que és una entrevista clàssica d'aquestes militants d'ONGs d'avui dia, jo diria de les que he vist a la Mediterrània. És una noia que com molt preparada, jove, aquesta la Giorgia Linardi, que si després mires el seu currículum, perquè tot això són coses que es troben fàcilment a internet, és una especialista en drets, ha fet el màster en drets humans al mar, o sigui, no hi ha drets humans
al mar. I ella, que té treball tant com va treballar amb Metges Sense Fronteres, ja està treballant amb Sea-Watch com a la responsable de drets humans i temes d'aquests, no? D'advocacy, no sé què. I ella comença a dir, no, a l'entrevista, bueno, no sé, ho tinc per aquí, no, nosaltres no fem advocacy. Comença, no, nosaltres som diferents. Advocacy és Amnesty International. Ells sí que tenen el seu mandat advocacy i tenen aquí hi ha un objectiu polític. Nosaltres no. Aquí també ho dic una mica per al debat, no? Si us pot interessar, comença a dir ella, però ho explica d'una manera molt interessant i molt ben narrada. Diu, nosaltres no, nosaltres volem salvar vides, nosaltres som gent que treballem, que fem rescat al mar. Nosaltres no som, i aquí jo crec que es pot criticar, no tenim un objectiu polític en el nostre mandat. Ho deixo una mica obert perquè aquí on està, a veure qui té, o sigui, fins a quin punt no és un objectiu polític o no amb el que treballa amb les ONGs, no? Això diu, ella diu, pero claro, lo que nos ha pasado es que después nos criminalizan y después debemos reaccionar. Nosotros no hacemos propuestas políticas, en el mar no se hace política, en el mar se actúa. Estamos allí para curar los síntomas. Nosotros salvamos vidas y denunciamos en base a los testimonios. Això és molt important perquè només fa que recopilar testimonis. Estava treballant amb el Metges Sense Fronteres, només testimonio para hacer denuncia. Estamos allí para curar los síntomas. Nosotros salvamos vidas y denunciamos en base a los testimonios. Pero esto ha sido después. Es distinto de lo que era nuestro objetivo inicial. Sobre el tema també advocats, que hi ha unes clíniques legals que estan treballant a Palermo, una mica que diuen sobre la situació. Ells diuen, ahora se aplica el concepto de culpa colectiva penal, que es un concepto fascista, en vez del concepto individual penal de la democracia. Després un advocat jove diu, estamos presenciando un retorno de 10-15 años atrás en el tema de derechos humanos. Després tinc tota una part que ja no tindrem temps de desenvolupar, per tot el que tema com identifiquen les contradiccions i com identifiquen les recomanacions, perquè nosaltres l'objectiu final d'aquesta feina és dir, i aquí, clar, ens podríem passar la vida debatint això, o sigui, què es pot fer amb això, què es pot dir a la comunitat internacional, com es pot resoldre això, i aquí, clar, cada un te diu el seu, no? Uns, evacuació de Líbia, altres, vies segures, altres, no, a la Corte Penal de Derechos Humanos, altres, saps? No, després diuen, no, tot el que és tema de denúncia amb institucions internacionals no va bé perquè són processos massa llargs, no és efectiu. O sigui, altres, per exemple, el d'IOM, és que hem de tenir una sola veu. Aquí hi ha masses veus dintre també, inclús de puestos com Nacions Unides. Hi ha masses discrepàncies, masses veus a la vegada, no? Tot el tema d'aquestes respostes de solucions, etc., no? Que es podien solucionar. I aquí acabo, per exemple, amb una cita de possibles solucions, possibles veus, possibles vies. Diu, ¿cómo se podría solucionar esto, no? Eliminando noticias falsas y cambiando la manera de informar, informando correctamente sobre el tema, defender los derechos, luchar usando las leyes, pero es muy complicado. Hay una gran contradicción. Por ejemplo, ACNUR es muy ambigua. Por un lado, ayuda a los refugiados y por otro, recibe dinero de los gobiernos represivos. Muchas gracias.
Gràcies, Natàlia. Doncs obrim torn de preguntes i debat. Jo en tinc diverses. El micro, no? Necessitaria el micro o no? Per al vídeo quedarà millor, no? Sí, millor atrapat. Ai, agafem això. Sí, m'estava preguntant més que res de les nacionalitats que has conegut allà, perquè jo no acabo de veure massa. Jo vinc de Bèlgica i allà ara mateix he conegut més que res sudanesos, eritreans, etiopians i després algunes altres nacionalitats, però més que res sudanesos, i doncs saber més o menys quins són. I després... Espera, tenia d'altres preguntes. Em descuido. Sí, el perfil de les dones, que sovint són dones que venen Bueno, que hi ha dones que venen soles ja des del principi, o hi ha dones que venien soles i que després, bueno, que venien amb marit o el que sigui i que s'han perdut o encara estan junts. I últim... Ostres... Ai, sí, quins són... Que saps més o menys els plans que tenen, si compten quedar-se a Tunísia i a Palerm, o si volen continuar caminant, i si volen continuar, quin és l'objectiu. A Bèlgica la majoria volien marxar a Anglaterra, però no sé si aquest somni comença ja des d'Itàlia o des del principi. Doncs bueno, ja està. Gràcies. Sobre les nacionalitats, impressiona molt totes les nacionalitats que hi ha, és molt variat. O sigui, per dir-ho a grans línies, hi ha la part més de refugiat clàssic, que és el que dius tu, de sudanesos, també dels problemes amb Eritrea, no? Hi ha tota la part d'Eritrea i Etiòpia, que després també fan com grupets, aquest és el tema, no? Que són cristians, etc. I després hi ha tota la part també de l'Àfrica de l'Oest, no? I també hi ha sueltos, a vegades també passen marroquins, etc., que també van per aquestes vies. Jo crec que una cosa que me va cridar l'atenció cara a aquesta ruta és la ruta dels gambians, no? Que estan molt representats els gambians, que és una migració, per exemple, a Catalunya, que és molt important, i és una migració que ja va començar aquí fort el 94, no? I que encara jo no tenia molta representació a Itàlia i a tant altres països, i que ara ja s'ha fet com més europea, no? Jo aquestes dones, per exemple, les entrevistes eren... Hi havia homes de Sierra Leone, hi havia una dona de gambiana i una dona de Mali, i després un dels representants, saps? Aquests que us dic que m'estan escrivint WhatsApp, que aquests, si a algú li interessa, jo també una mica jo a vegades no sé ni com ajudar-los, perquè a mi me van donant informació i me van dir el que els hi va passant i que jo ho faci arribar. Jo de moment només ho envio a gent de Tunísia i d'Itàlia, ho dic per si us interessa, de fer arribar això, després podem parlar una mica més, però aquest noi, per exemple, és sudanès. Clar, que també està bé, clar, si és sudanès, sap àrab, i això canvia molt també, perquè sap el que està passant al centre, perquè, per exemple, amb la noia que també m'escriu, la gambiana, jo veig que a ella se li perd moltes coses del que passa al centre, no? I aquí, bueno, igual no m'he recordat de fer aquest incís, a mi, com una mica, com a alguna de mobilització, jo crec que seria important, que jo mai he sabut com fer-ho, perquè jo no tinc una ONG darrere, però jo crec que, per exemple, el tema d'aquestes dones i la violència, d'alguna manera, jo no estic parlant d'una forma de victimitzar-les, etc., però s'ha de dir clarament que això no pot ser. O sigui, que no podem estar organitzant-nos d'aquesta manera per al Me Too a Hollywood, a l'acoso sexual, i que t'estiguem dient aquestes dones que estan al nostre costat, que estem dient el que està passant d'aquesta manera tan sistemàtica. O sigui, jo no tinc una idea, ho dic també ara
diguem, de mi cap a vosaltres, però jo havia pensat a veure si es podia mirar com si s'aplicaven, per exemple, els protocols de violència sexual, no? Es veu que és molt nou el tema de LGBC, no sé com li diu, sex-based violence, no? Si aquests protocols, almenys intentar veure si estan aplicant a les arribades aquests protocols. I està tot molt verd, per dir-vos, per si aquí hi havia alguna via. Ara comencen a fer els d'ACNUR formació d'aquest tema, els que treballen a l'ACNUR. O sigui que jo crec que podria haver un camí interessant de que es podia intentar obrir els ulls a aquests temes, no? La gent, no? Ara, almenys, com amb la violència de gènere sembla que la gent està més sensibilitzada, doncs aquí es podria obrir una mica més aquest tema. Perdona. Sobre les nacionalitats, bueno, ja he dit molt variat, hi ha aquest perfil de dones, hi ha dones que viatgen soles, però això surt molt a les entrevistes i diuen els homes, diuen, jo mai aconsellaria una dona, això no és una ruta per una dona sola. Clar, si estàs sense xarxa en el viatge, com a dona, estàs molt vulnerable a tot, no? I sí que he vist casos de dones, clar, hi ha tants accidents i tants desapareguts i tanta mort i tanta etcètera, que sí que he vist, per exemple, de separació en el viatge, no? També quan tu ja estàs en un centre, com allà no saps mai el que passaràs, no saps ni quan sortiràs ni res, i per un cantó estan els homes i l'altre cantó estan els homes, encara que tu estiguis en parella, allà ja queda la cosa molt trencada. O hi ha un dels testimonis que tenia, surt de la barca amb la nena i la dona fugada, o sigui que ja ell retorna a Líbia, ell amb una nena sola, l'home i la nena sola, no? A Líbia, o sigui que, clar, el que va passar, aquests viatges van passant tantes coses que ets un supervivent nat, no? I, bueno, ara també vaig afegint coletilles que crec que són interessants de comentar, la idea de que ara es parla, nosaltres abans quan pensem en violència i parles de la noció de víctima, no? Que és molt interessant, si ets una víctima o no víctima, i ara en els informes també de Nacions Unides i d'ONGs, etc., es fa servir la paraula supervivent. Han canviat molt el tema de la noció de víctima a fer servir el terme de supervivent. I el projecte normalment és anar a un lloc on tens algun familiar, no? L'àncora és el familiar, i per tot, no? Per exemple, inclús per la situació primera que recordo més d'aquesta arribada a Sicília, clar, que ha passat moltes coses a Sicília que igual no tenim temps d'explicar, ja l'extrema dreta està molt forta, ja sabeu, i no només l'extrema dreta i la reacció de la població, hi ha un problema molt fort, estan amb un sentiment molt antiimigrant. Clar, tot aquest tema ha fet que les ONGs, també tot el tema de revisar com estan treballant les ONGs. Aquesta dona alemanya que us he comentat en alguna de les entrevistes, que està treballant sobre aquest de No Borders, no me'n recordo ara com es diu l'ONG, clar, que ells estaven treballant en temes de drets de refugiats i migrants, ara veuen que això és un problema, perquè, per exemple, recordo on estaven ells treballant en un barri, per exemple, en un barri popular de Palermo. Si tu comences a treballar amb això, clar, la resta de la població, que és població precària, en una situació com una illa de Sicília, que no és el Berlín del barri bo de Brussel·les, doncs clar, això és molt difícil si tu comences a treballar una defensa de drets, si no treballes, ells estan canviant el tema de les estratègies i dius que s'ha de treballar el tema drets d'una manera genèrica, perquè si no després aquests te venen a sobre i se te posen a la contra, perquè ja han tingut allà, o sigui, rebotats, per exemple, els centres de Messina no poden, has de canviar el centre de posar la pancarta fora d'un centre de migrants perquè se t'atira la població a sobre. O sigui que és un ambient molt hostil. Això m'ho deien també.
me deien, si podeu fer més coses d'ONGs, millor ho feu a Espanya, me deien, perquè aquí està molt malament la cosa, no? L'ambient, com molt antiimmigrant, no només per les polítiques del Salvini, sinó també per com respira la població a nivell local. I, bueno, més o menys... La Palermo mateix té un mal ambient, perquè a Palermo l'alcalde és superfeliç. Bueno, sí, clar, Palermo és una mica... és l'alcalde bueno, l'alcalde de Palermo és el que estava a la conferència alternativa sobre la pau i tenen una carta de declaració dels migrants, de societat acollidora, etc. Sí, però clar, després, ara no me'n recordo de tots els puestos, Messina, per exemple, que és important, Messina a nivell de Sicília és molt gran, allà la població totalment rebotada, me van començar a explicar casos a les entrevistes de que sí que hi ha ambient bastant hostil. Això no vol dir que l'alcalde tingui una política oberta respecte a la migració. I també una cosa que podríem estar-nos més estona, també el tema de l'església, perquè hi ha jo no me'n recordo, el que treballa amb el papa Francesc, que estan treballant molt el tema del discurs antiimmigrant i tal, d'una altra manera, i també estan molt presents. És un home de Sicília, aquest ara no me'n recordo com es diu, i doncs clar, també hi ha tot aquest tarannà, no?, de gent que està treballant d'una altra manera. Així tornem una mica als orígens. No, jo ho dic perquè per al vídeo, que després no se sent la pregunta al vídeo, no? A mi queda millor per al vídeo. No sé, potser ara seré una mica ingenu, però... Així tornant als orígens, no? Perquè aquesta gent fuig d'una guerra civil, no? I has parlat del Mudir, del Coxe, també de les màfies regionals. Tot això, dintre de tots aquests actors internacionals, locals, clar, imagino que tot és corrupte, no? Perquè sabent tot això, no hi ha cap manera, és a dir, la policia local, el govern local, el que sigui, no pot interceptar aquests mudirs, aquesta gent que fa aquest paper tan important, no? Que d'una manera els treu, però d'altra banda els estan estafant, els estan maltractant, no? També els estan violant, no? Tot això, no ho sé. Ja sé que si tinguéssim la resposta, però no ho sé. O sigui, tenint-los detectats, no es pot fer res a nivell internacional per tallar una mica aquest fil conductor de tota aquesta trajectòria tan penosa, no? I tan dura, no? Vull dir que, no sé, que pogués caure en unes altres mans, que ens poguéssim com fer més responsables, no?, d'aquesta trajectòria. No ho sé. Ja està. Això. No, jo no. Espera, jo no sé com va. Sí. Hi ha una altra pregunta? Sí. Vinga. Ja t'agafes el micro, no? El fil de les contradiccions que esmentaves, una d'elles la més important entre els països i els governs, entre el que es veu, el que se sap i les accions que no es generen, que jo directament crec que podríem parlar de cinisme i d'hipocresia, per verbalitzar-ho i que quedi molt clar, quan la Guàrdia Líbia Costanera, o fins i tot abans també la Guàrdia Italiana, a les operacions de rescat a la mar, que no estan fetes, que són oficials, que no són les de les ONGs, diguem-ne, tornen, fan un refoulement cap a Líbia, van als centres de detencions aquestes persones, òbviament, no? Centres de detencions en els quals, doncs, m'ha semblat entendre, però igual, com que hi havia molts temes, ho he barrejat, que també aquestes persones pateixen extorsions internes, no? Per tant,
pels propis guardians o persones que estan al càrrec d'aquests centres de detenció, no? Totes aquestes sortides cap a la Mediterrània del Nord, crec que no hi havia. I també una altra cosa, has esmentat, un dels testimonis deia que ells no havien pres la ruta oficial. Hi ha rutes oficials i rutes alternatives? Vale. La primera, on estava l'altra? No, l'altra... Lo primer que era, de què parlava, lo primer? No, només el tema, perquè ara no... Anant a l'origen, no? D'on surt que surten d'aquesta guerra civil i que hi ha... Sí, com es pot arreglar això, sí. Bueno, clar, o sigui, coneixent... Sí, ara me'n recordo. Tenim detectats els motius que paguen a través de Western Union, Sí. els boxers, totes les màfies regionals. No sé si hi ha alguna forma Sí. no sé. Bé, doncs la política europea que va fer amb aquest canvi que estem dient a partir d'Operació Sofia, no? Que va haver aquest canvi de criminalització de les ONGs, etc. En aquest moment també les polítiques comencen a estar contra les màfies, però de quina manera? Van agafar tots els capos i els van posar a la presó, el capo de Zuwara i tots aquests... dels líders locals, no? Ja ara no me'n recordo dels noms, però comencen a posar-los a empresonar. Van fer això. Però clar, el de Líbia és que és impossible. A Líbia diuen que hi ha 3 governs diferents, no sé quantes milícies, a cada ciutat no sé quantes milícies hi ha. Al sud hi ha els tuaregs entre els altres. O sigui, és que és el... Tothom, per dir-ho ràpid, és un país sense llei. O sigui, per on te comences a... No hi ha... Tot és impunitat, no? O sigui, és campi qui pugui a tots nivells. És una situació molt caòtica per començar... O sigui, que has d'anar com a coses més bàsiques del país per poder arribar fins a altres coses més sofisticades, diguéssim, no? De que tinguin a veure amb aquestes rutes. O sigui, que és allò tot el rato diuen el país sin ley, etc. Els nudis estan a Líbia. Sí, tot això és dintre del que és la situació a Líbia. Sí, per exemple, hi ha un periodista, aquest periodista basc, que no me surt mai el nom, el pobre, bueno, el Carlos, que deia, clar, és que a Líbia és que ni fan servir el banc, ni el sistema bancari, ni res, tu no te pots assegurar, no pots ni posar, si poses diners en una ONG, no saps ni on te va ni res. Ell diu, segons ell, l'única solució és que ell que ha conegut l'única cosa que pots fer per ajudar, diu que hi ha un comitè ciutadà a la ciutat de Zuara, de la gent normal i corrent, i que pots posar els diners en una compte bancària de Tunísia i que els portin fins allà, una cosa així. Si no, és que és impossible fer qualsevol cosa en aquest país, segons la seva visió. No es fan detencions contra nudis. No, els capos, ja han posat, sí, hi ha diversos capos que estan a la presó d'aquestes grans màfies, però és que és un país que està totalment destrossat, o sigui que encara que posis aquest és que està tota... I ara des de l'abril és que és una situació de guerra civil, però de múltiples guerres a nivell de patir local entre l'est, l'oest, entre el nord, el sud, saps? Dintre de les mateixes poblacions, dintre de les ciutats mateixes, és massa caòtic, massa complex tot, no? Després, sobre el tema d'aquestes contradiccions entre els països i el paper de la... Volia haver parlat del paper de la Guàrdia Costanera a Líbia, que jo igual volia haver parlat més d'això, perquè d'aquest rol de la Guàrdia Costanera a Líbia crec que és molt interessant, i jo igual aquí potser criticaria una mica les ONGs, no? Perquè també és molt... Jo ja veig que els vídeos ja ho he vist, que
que comencen a tirar patates, que deixen allà matar, o jo no sé, inclús deia gent que a veure si t'aprens alguna cosa especial, perquè arribant a aquests estats, a aquests nivells també de com actuen ells també és una mica estrany, perquè també són persones, bueno, l'únic que sé és que guanyen 150 euros al mes, que és molt poc, vale? Però ells estan com molt cremats amb el discurs de la sobirania, de la sobirania nacional líbia. Jo crec que aquí hi ha més coses que no acabem de saber, perquè jo he estat mirant els vídeos d'ells, perquè és molt fàcil, repeteixo, veure's com el dimoni, perquè tu veus, i sí, són bèsties, o sigui que és una mica com els que ho veuen al camps i a l'open arts, sí, ho veus que sí, que estan fatals i que a sobre són els italians els que estan formant i que també fan formació aquí a Múrcia, perquè surt les fotos a Cartagena o a Múrcia que van a fer formació i tal. Sí, que és fàcil, però jo crec que també deu haver-hi un discurs que nosaltres no acabem de saber, perquè jo he intentat veure també com a actors quin discurs tenen. Jo no sé si fins a quin punt també hi ha un discurs com anticolonial en tot això. O sigui, perquè ells diuen com nosaltres som soberans, no? Que també ho tenen molt els libis, però podria ser, no? Diuen, bueno, perquè aquests si nosaltres ens han encarregat una feina, quins són aquests europeus, aquests colons, aquests estrangers que han de venir aquí en les nostres aigües territorials, que tenim, penso que són 130 quilòmetres d'aigües territorials de Search and Rescue, que són nostres, perquè si nosaltres tenim aquesta funció, per què venen aquests? Jo ho poso sobre la taula, jo dic, no sé, que també és fàcil veure'ls com a dimonis dintre de tots els vídeos i dintre de les ONGs, però les seves argumentacions potser tindran, no? I el tema de la ruta oficial que deies, clar, per exemple, jo te puc parlar d'aquesta ruta que vaig veure una mica entre Mednin, no? La zona aquesta fronterera, que seria amb Zuara, bueno, que hi ha poblets entremig, Zuara, que ja és una ciutat molt important a Líbia, que està a 45 quilòmetres. Clar, bueno, doncs clar, en comptes d'anar per la carretera oficial, doncs vas per altres rutes alternatives de la frontera. I jo parlant de fronteres, com he treballat molt i he visitat moltes fronteres, el que diria jo, me vaig quedar una mica impressionada d'aquesta frontera també, que no vaig poder accedir fins al control fronterer, perquè bueno, jo anava amb un noi i amb un taxista i tot el rato me van posar, no sé, un control allà sobre mi, què feia i què no feia, me van mirar l'ordinador, me van posar a l'oficina, no sé què, bueno, control d'aquest, però que després, clar, lo de la gasolina, el gasoil, està tot ple de tenderetes de venda de gasoil tot al llarg de la carretera, no? Sí, torna a ser amb les dones i... Espera, ai, també t'ho vaig descuidar tot. Sempre ho descuido. El perfil? No. No, ja no era d'això. Ai, sí, a Bèlgica tenim... Bueno, és que és una organització completament diferent, però s'ha fet molt a nivell de plataforma ciutadana, no és realment a base d'ONGs, i tenim com unes cases d'acollida general, que són en general simplement pel vespre, i això, i doncs el dia es queda al centre i al vespre, bueno, fem perquè estiguen sempre, i per les dones, com que bueno, han tingut un recorregut en general bastant més complicat que els dels homes, tenen com un centre a part, diguem, hi ha un centre només per dones perquè moltes d'elles estan completament traumatitzades pels homes, i no sé si en els centres que tu has visitat si hi havia aquesta separació entre homes i dones, i si aquesta separació es fes per traumes de la part de les dones. Sí. Fem una altra i ja està, no? Si algú vol, ja tanquem, no? Si vol. Hi ha alguna altra? Doncs Fem aquestes dues i... Vale. La seva Natàlia? Sí. Vale.
Bueno, el meu no és ben bona pregunta. Moltes gràcies per la xerrada, Natàlia, molt interessant, i a l'organització. Era més que res per convidar-vos. Em dic Laia Mercader, soc exalumna d'un màster de Relacions Internacionals del Vivell, i el proper dia 20 de juny farem una xerrada sobre immigració, asil i polítiques repressives des de una perspectiva comparada d'Estats Units i Europa, i comptarem amb una xerrada del John Palmer, que és un investigador de l'IBEI i especialista en polítiques migratòries dels Estats Units, i amb la Cristina Mas, que és IBEI, l'Institut d'Estudis Internacionals de Barcelona. I l'altra ponent serà la Cristina Mas, que és una periodista, redactora d'Internacional de l'Ara, i que va estar d'enviada especial a l'Open Arms. És el dia 20 de juny, com us deia, a la Violeta de Gràcia, al Centre Cívic, i serà a les 7 de la tarda. Si teniu alguna altra pregunta, doncs estaré per aquí després. Gràcies. Val. Doncs aquesta separació entre homes i dones, sí, per exemple, al centre Ibn Khaldun, aquest que us dic de Mednin, bueno, a Mednin hi ha dos centres, un que vaig anar jo, que és el de migrants, i l'altre que era els de refugiats, que estan gestionats per la Creu Roja. Aquest, el que jo vaig veure, me va semblar bastant correcte, la veritat, una caseta blanca, a les afores, hi havia la part de dalt, que eren les dones, i la part de baix, que eren els homes. I ells, fa gràcia, quan parlen molt amb la part de dalt i la part de baix, i així. I clar, traumes, clar, tots, si cada cop que feies una entrevista tothom té ferides, tothom té coses que puguin ensenyar a nivell traumàtic, o sigui, que ahir els posen, el que consideren és si tens nens petits o no tens nens petits. En el cas d'aquesta noia que jo he conegut més, té una nena petita, i això li dificultava, per exemple, si tens nens petits te miren diferent si pots anar a treballar fora o no pots anar a treballar fora, era això. I després a Itàlia, no he anat als centres, però ja he vist coses per vídeo, sí que hi ha molt centre de dona, i també hi ha les monges que es dediquen a treballar amb les dones. Va ser molt curiós perquè vaig entrevistar amb una monja que van cada nit allà al port de Palerm a veure les prostitutes, i es posen a resar totes juntes i resen així en plan africà, amb cants i tal, i van allà i les acompanyen una estona cada dia, no sé què. O sigui que aquestes sempre són grups que treballen amb dones, i també hi ha una comunitat que ara no me'n recordo com es diu exactament, que tenen una casa d'aquestes com tu dius, i que tenen també que tenen com a semipensió, no? Que són cases obertes, però que són de noies. I el pis de què vaig anar, aquest de Barcelona, eren nois, no sé si eren 12, era molt xulo, perquè eren un pis normal i corrent, amb la seva rentadora i tal, amb alguns monitors, i res, i els 12 nois, que tots nois subsaharians, que tots havien passat per Líbia. És l'única que te puc dir d'aquestes separacions que recordo entre homes i dones. Gràcies de la presentació. En John Palmer no sé qui és, però la Mas sí que sí, la Cristina Mas sí. Moltes gràcies. Vols tancar tu, no? Vale. Vinga, moltes gràcies, merci. Gràcies a vosaltres, Gràcies.